Bona tarda a tothom, honorable senyor conseller, senyor president de la Societat Catalana d'Economia. És un plaer avui obrir solemnament el curs de filial de l'Institut d'Estudis Catalans, la Societat Catalana d'Economia, amb uns mots, amb una conferència del senyor conseller que ens parlarà de... Vull llegir correctament el títol de la teva conferència, conseller. Però no... Autogovern i ambició de país. Autogovern i ambició de país. Disculpeu, però no ho veia directament. Fins ja tinc una invitació, ja la tenia dalt. Doncs bé, l'ocasió, malgrat l'estil una mica rialler d'aquest principi, és una situació, una ocasió solemne en què una important filial de les 28 que té aquesta casa i que ens vincula profundament a la Societat Catalana, inaugura el curs amb una persona responsable, en gran mesura responsable de la nostra economia nacional i amb una situació econòmica delicada i important. Jo passo la paraula sense més al senyor Pere Puig, el president de la Societat Catalana d'Economia. Endavant, Pere. Molt bé, bona tarda a tothom. Avui tenim entre nosaltres a un conseller de la Generalitat, conseller d'Economia i Finances, Antoni Castells, que és una personalitat destacada de la política del nostre país. Això sembla una afirmació genèrica, però és cert, és ben cert. I a la vegada un professional i un acadèmic, competent en les àrees en les que treballa, les àrees de l'economia, molt particularment en la hisenda pública, l'agenda autonòmica, en la que ell ha estat treballant, investigant i estudiant i ensenyant, i ara està, evidentment, treballant en aquest àmbit en la política. Per tant, qui ens acompanya, d'alguna manera es pot dir, avui aquí com a conferenciant, en aquesta edició inaugural, que li vàrem demanar, per cert, el mes de setembre, i no es va fer pregar, sinó que s'ha organitzat tot, però que la va acceptar de seguida. És una vegada, a la vegada, una persona prestigiosa i respectada en els dos vessants que he dit, en l'economia, com a expert que és en aquestes matèries, i és a la vegada un polític d'un marcat perfil tècnic, i probablement, entre altres qüestions, aquest perfil tècnic l'afavoreix, cosa que bé, ens alegra els que estem en aquesta vessant, que la competència en uns àmbits concrets sigui un element afegit útil i reconegut. Útil, sens dubte, n'és. Que sigui reconegut potser és un element que no dic que sorprèn, però que val la pena ressaltar-ho. Aquesta doble condició el porta avui aquí, parlant del tema que ell ens ha proposat. Ell té la seva càrrega, evidentment, en la vida diària com a gestor de les finances autonòmiques, que avui per avui estan en les seves mans i per les quals, òbviament, com he dit abans, és un home que s'espera d'ell tot el que es pugui fer en aquest entorn certament difícil. Deixeu-me dir-ho que, a més, tenim entre nosaltres, com a conferenciant que avui està aquí, un company de professió, a la vegada un amic. L'Antoni Castells no és la primera vegada que col·labora en aquesta societat, amb nosaltres, participant en actes acadèmics. Ho va fer precisament el dia 22 de gener, acceptant algo que tots recordem, o molts recordem a la societat amb agraïment. Va acceptar cordialment participar en la sessió acadèmica que vàrem dedicar en record de l'Artur Saurí, un acte in memoriam, en dèiem llavors, que va ser antic degà del Col·legi d'Economistes i vicepresident també de la Societat Catalana d'Economia, i que va morir, com recordeu, el mes de juliol de l'estiu passat. Precisament li mostrava al conseller que estem amb el llibret acabat, sobtosament acabat, aquest llibret sempre porta en feina, i per tant, dintre de poc, ell va intervenir, com he dit, i es recullen totes les ponències i fins i tot dues aportacions més de professors de la universitat que varen voler-se sumar. Un és degà de la Facultat d'Econòmiques de l'Autònoma i l'altre és el Joaquim Munts, que està avui amb nosaltres. Aquest és un llibret que, bé, es va poder fer perquè l'acte hi va participar el propi Castells, i també Francesc Cabana, historiador i antic secretari de la Banca Catalana, Ferran Sicard, director general de Política Financera, i Joan Casas, l'actual degà del Col·legi d'Economistes.
Bé, potser només dir breument, perquè no vulgui prendre el temps que ell, evidentment, és convenient que el tingui per exposar el tema que s'ha marcat, que Antoni Castells és conseller d'Economia i Finances, com es pot veure en el seu currículum, des del desembre de l'any 2003, des del 22 de desembre d'aquell any. Ha nascut a Barcelona l'any 50, és casat, té dos fills, resideix a Barcelona. És doctor en Ciències Econòmiques i Empresarials, catedràtic d'Hisenda Pública a la Universitat de Barcelona, ha estat director de l'Institut d'Economia de Barcelona, és especialista en Hisenda Autonòmica i Local, com he dit abans, en Economia de l'Estat del Benestar, en Economia Regional, és autor de nombrosos estudis en totes aquestes àrees i publicacions, ha estat membre de la Sindicatura de Comptes de Catalunya entre 1984 i 1989, ha estat elegit diputat del Parlament de Catalunya pel Partit dels Socialistes de Catalunya, el PSC, en diverses vegades, la quarta, la setena i la vuitena legislatures. Ha estat membre de la Comissió Mixta d'Avaluacions d'Estat-Generalitat de 1986 a 1996, ha estat membre del Tribunal de Comptes Europeu de 1994 al 2000 i és, em penso, encara secretari de Política Econòmica del Comitè Executiu del PSC. Bé, el conferencial que he presentat ens parlarà avui, un tema que ell ha escollit i que nosaltres estem expectants, com és obvi, del tema que s'ha anunciat, autogovern i ambició de país. Bé, ens alegrem que un tema d'aquesta envergadura tingui precisament lloc en aquest acte d'inauguració de la Ciutat Catalana d'Economia i, òbviament, agraïm al president, amb les seves amables paraules, Salvador Giné, president de l'Institut d'Estudis Catalans, que ha volgut acompanyar-nos i presidir aquesta sessió inaugural d'aquest parlat. Tens la paraula, conseller. Molt bé, gràcies. Davant. Cal afegir, mentre el conseller va cap al port, que ell, que és membre de molts anys de la Societat Catalana d'Economia i company, com el professor Joaquim Munts i jo mateix de facultat. Molt bé. Perdona un moment, Antoni, és que hi ha un soroll. Ara sí. Molt bé. Endavant. Molt bé, senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyor president de la Societat Catalana d'Economia, amics, tots, us haig de dir que, i us ho dic molt sincerament, que per mi és una satisfacció, un honor, per suposat, poder tenir avui l'oportunitat de compartir aquesta estona amb tots vosaltres. Ho és per la significació que sempre té un acte com aquest. Abans ho comentava amb els amics dels mitjans, no? Però és veritat, són aquests actes que tenen, els actes acadèmics, l'Institut d'Estudis Catalans, ni més ni menys, Societat Catalana d'Economia, la institució centenària, no l'Institut, i per tant solemnes, d'una solemnitat austera. Solemnitat no ha d'anar renyit amb austeritat. No? Hi ha qui només és capaç d'exhibir la solemnitat a partir del barroquisme, de l'exhibició aclaparadora. Això no és bo, jo crec, en general. No? I nosaltres, forma part de la nostra manera de ser, no? No sé si ho deia en Ferreter Mora, però ho hauria pogut dir, no? Que la manera de ser dels catalans és, quan convé ser solemnes, ho hem de saber ser, hem de saber donar importància a les coses que en tenen, a la continuïtat de les institucions i aquells esdeveniments que d'alguna manera certifiquen aquesta continuïtat de les institucions, però fer-ho amb contenció. I, en definitiva, un acte d'inauguració del curs acadèmic és això, no? És la mostra de que aquesta és una institució que fa molts anys que existeix, l'Institut d'Estudis Catalans, per suposar, la Societat Catalana d'Economia menys, però ja en fa uns quants, no? I ara vaig entrar-hi que era jove, o sigui que ja en fa uns quants. I vaig ser dels, no diré dels primers, però sí que vaig entrar, perquè tampoc no vull aquí ara doncs presumir de res, no? Però sí que devia entrar en un número relativament baix a la societat, que llavors no tenia aquest nom, deia un nom més complicat, la Catalana d'Estudis Econòmics, Jurídics, Socials, em sembla una cosa així una mica més barroca. I clar, recordar que va ser en Carles Gasòliva, que acaba de ser no secretari perpetu com l'Aramon, però gairebé. Va estar durant bastants anys de secretari de la societat. De manera que pugui avui estar aquí, amb aquest acte, ja per si mateix és un motiu de satisfacció. Si a més em dona l'oportunitat, com la que em brindeu, de fer algunes reflexions en aquest moment, us ho haig d'agrair doblement. Perquè jo crec que hi ha moments en la vida dels països
en els que quan el vent bufa a favor, tot va de cara, i el vent bufa a favor, per tant no bufa de cara, però va a favor. Aleshores, es poden limitar a fer ajustaments menors, a fer el que jo diria reformes febles, correccions de rumb, deixar que les coses gairebé vagin soles. Però hi ha moments, en canvi, de crisis de fons, moments en els que els corrents de fons són potents, en els que es mouen, sembla que es mouin els fonaments. Hi ha una commoció als fonaments. I en aquests moments jo crec que cal saber captar els senyals i cal mirar més enllà. I cal estar a l'alçada. És quan les coses són difícils que ens hem d'exigir el millor de nosaltres mateixos i saber estar a l'alçada. Perquè fer-ho quan les coses són fàcils és molt fàcil, és molt senzill. I avui estem en un d'aquests moments. El país es troba en un d'aquests moments. Compte, que s'hi trobi no vol dir que no haguem de mirar el futur amb confiança en nosaltres mateixos, però dependrà també de l'encert que tinguem en diagnosticar la situació. Si no som capaços de diagnosticar-la, segur que no ens en sortirem. I ho hem de fer, és molt important el que està passant aquests dies, gairebé, aquestes setmanes, no? I a tots ens commou, no? A tots ens ha sotregat, ens ha suposat una sotregada com a país. Evidentment ho hem de tenir en compte. I a mi m'ha influït a l'hora de preparar aquestes paraules. Però hem de mirar més enllà sempre, hem de mirar endarrere i endavant, en perspectiva. Per tant, això que passa ens ha de condicionar naturalment. Seríem molt insensibles, seríem molt miops, molt irresponsables si no ens condicionés. Però hem de saber mirar les tendències de fons. Tendències de fons, també per mirar-les hem de mirar endavant, mirar cap a l'horitzó. Perquè si no mirem cap a l'horitzó, si no mirem una mica més enllà, no sabrem on anem. Si mirem només caminant al terra, segur que no arribarem enlloc. Facin vostès la prova. Surtin ara aquí i caminin al terra durant 50 metres i segurament es trobaran al lloc més inesperat. No el que volien anar. Bueno, si algú està molt entrenat, igual és capaç de fer-ho bé, no? Però en general, no. Naturalment. També hem de mirar el que tenim al davant, perquè si no correm el perill d'anar mirant l'horitzó i donar-nos de cap contra la primera cantonada, el primer envà o el primer forat que trobem en el terra, no? Bé, això és el que hem de fer en aquests moments. I jo crec que més enllà dels esdeveniments prou importants que estan succeint aquestes setmanes, és veritat que ens trobem confrontats amb una triple crisi. Crisi econòmica, que és important. Crisi, diem crisi. Turbulències importants en les relacions Catalunya-Espanya i crisi de funcionament del nostre sistema polític. Evidentment, tot això que passa ara ens ho fa encara més evident, no? Ens colpeja, però és evident que és així. Els escàndols de corrupció estan aquí, però és que el procés de distanciament, si volen, de desafecció profunda dels ciutadans amb la política, amb els polítics, amb el sistema, es confiança al desencís. Això no ve d'un dia, ni de dos, ni de tres, ni d'un any, ni de dos. De manera que, evidentment, ens hem de preguntar ben bé on som i què cal fer. Tot això envoltat amb una crisi important dels sistemes de valors sobre els que s'assenta qualsevol societat. I que la crisi econòmica ens ha posat de relleu i la crisi de funcionament del sistema també, de manera molt notable. De manera que davant d'això jo crec que hem de dir aquesta és la situació. I com que volem evitar, com que davant d'això hi ha el perill d'una pèrdua d'autoestima, d'un país que es recreï en les seves derrotes, i aquest país de vegades hi té una tendència excessiva. Això no ens ho podríem permetre. No ens ho podem permetre. No ens podem permetre caure ni en la pèrdua d'autoestima ni en el desànim col·lectiu. I per això parlo d'ambició de país. Mai com ara és necessària l'ambició de país. I els que l'hem de... com us diria, no? I els que l'hem d'expressar som aquells que tenim més responsabilitats, i més ara, perquè és més difícil. Són els que estan al front del vaixell, els que les persones miren quan les coses no van prou bé,
també que tenim una responsabilitat especialment important. La tenim els polítics, la tenen els empresaris, la tenen els sindicalistes, els líders sindicals, i la tenen institucions com aquesta, que sempre ha estat un far pel país, que la gent també es mira, i que sempre ha fet un paper que va més enllà del seu paper estrictament acadèmic, un paper de referent de país. Davant d'aquesta crisi podria haver-hi una resposta basada en dues tentacions que per mi serien igualment negatives, contraposades, però igualment negatives. Una resposta seria la de posar-ho tot potes en l'aire, la de tirar per la borda tot el que hem fet de bo, la de qüestionar els fonaments d'allò que és essencial, d'allò que compartim, d'allò sense el qual no podríem tirar endavant. La resposta antisistema, si volen. O la resposta antisistema pot ser activa o passiva, potser militant activament, igual presentant-se en unes eleccions i tenint resultats alguns partits antisistema, o simplement apartant-se del sistema. És una resposta negativa, la de qüestionar-ho tot. També seria una resposta negativa la de no voler tocar res, o voler fer simplement retocs menors, el que jo deia abans, reformes febles, que es poden fer quan les coses van bé. Correccions de rumb, simplement, però en un moment com aquest. Voler fer maquillatges. És la resposta, si volen vostès, a la Lampedusa. Fer veure que canvien moltes coses per deixar-ho tot igual. Seria un gravíssim error. I pot haver-hi la tentació de fer-ho. Seria un gravíssim error. Una i l'altra serien un gravíssim error. Jo crec que el que cal és una resposta forta d'un reformisme fort. Reformes, sí, però fortes, de veritat, que canvien les coses, que no les deixin igual. Si volen vostès, d'un reformisme regeneracionista, reformes de fons estructurals, un reformisme valent, que faci canvis de veritat. Ah, fer canvis sempre costa, perquè hi ha resistències al canvi. S'exigeix coratge, determinació, valentia, de vegades per fer coses que no són populars, però cal fer-les. I això val pels tres àmbits en els que he parlat. Situació econòmica, distanciament respecte al sistema polític, relacions Catalunya-Espanya. Reformes de veritat, no maquillatges. Si no ho féssim, aleshores sí que podríem posar en perill el que és essencial respecte a aquestes tres qüestions. És a dir, que tots els bons fonaments econòmics que tenim i que hem conquistat tan dificultosament al llarg de 30 anys de creixement, de 20, molt important, poguessin anar-se degradant. Que el que vam aconseguir amb el pacte de la transició i el pacte constitucional amb la relació Catalunya-Espanya també es posés en qüestió. I que finalment, escolti'm, jo no crec que aquí pugui haver-hi una reacció antidemocràtica, però sí que hi hagi un allunyament de les persones del sistema democràtic amb el qual ens estem basant, que és fonamental. De manera que si volem salvar l'essencial hem de fer reformes de fons, importants. I aquest és el moment en el que estem. Això que dic jo crec que és vàlid per les tres crisis a les que m'he referit. La crisi econòmica. Estem davant de la crisi, per mi, és la prioritat de les prioritats, la crisi econòmica. Perquè, mirin, quan l'economia d'un país no va bé, el país no va bé. El país no va bé, podem dir, oh, és que la política funciona fantàsticament, i he dit que a més no funciona fantàsticament. Però malament podríem dir, l'economia funciona molt bé, però la gent està aturada, les empreses tanquen, l'economia s'ensorra. No, escolti'm, això vol dir que el país va molt malament. De manera que la crisi econòmica és avui la prioritat de les prioritats. Hem travessat una crisi d'una profunditat i d'una complexitat sense precedents. El món ha travessat una crisi d'una complexitat i d'una profunditat sense precedents. El darrer any. Sobretot per la confluència de la recessió i de la crisi del sistema financer. Això és el que li ha donat aquestes característiques. Que hi hauria una recessió, és a dir, que després de molts anys d'un creixement molt fort, molt sostingut, els diversos països haurien d'afluixar el ritme de creixement, això era previsible. Que fins i tot alguns podien entrar en recessió, és a dir, en creixements negatius, també. Que això coincidiria amb una crisi del sistema financer com la que hem tingut? No, això no era previsible. Ni ho va preveure gairebé ningú.
anava a dir ningú, però sempre surt algú que diu, no, aquell sí que ho va dir, bueno, sí, d'acord. Però en aquesta qüestió ningú pot donar masses lliçons. Escolti'm, 2 anys enrere ningú podia preveure, bueno, l'agost del 2007 hi havien començat a aparèixer símptomes. Símptomes. No que el 15 de setembre del 2008 es produiria la catàstrofe que es va produir, que durant un mes el món estaria al bord del precipici. Hem passat per aquest període. Bé, un any després, escolti, hem de dir 2 coses. Primera, el món ha evitat el pitjor, que no és poca cosa. El pitjor que hagués estat passar de la recessió a la depressió, com els anys 30 del segle passat. És a dir, passar de creixements negatius del 3-4% a creixements negatius del 20%, home, no en un any, però després d'un període de 5-6 anys. Que el PIB hagués caigut al 20, al 30%. Passar de la recessió a la depressió. I dos, que les entitats financeres haguessin començat a caure en cadena, una darrere de l'altra. Això hagués estat el pitjor. I això s'ha evitat. Fa un any no estava tan clar que s'evités. Però fa un any potser sí, ja. És a dir, el dia 3 de novembre potser sí. El dia 10 d'octubre de l'any 2008 no estava tan clar. Del 15 de setembre al 12 d'octubre, que és quan es reuneix l'Eurogrup a París, amb el Gordon Brown al costat, durant aquest mes no estava tan clar. Només cal que, si volen, mirin l'hemeroteca d'aquells dies i ho veurem. Doncs s'ha evitat això. No solament s'ha evitat això, sinó segona qüestió. El món està sortint de la recessió. Una notícia relativament important. Avui hi ha àmplia coincidència amb això. El món està sortint de la recessió. Espanya no, però el món sí. I haig de dir una cosa, escolti, a mi m'agradaria que Espanya estigués sortint i Catalunya al davant d'Espanya i que a més estiguéssim al pelotó de cap, no, els que surten, per suposat que sí, que m'agradaria això. Però, si el món seguís en recessió i amb risc de depressió, Espanya, encara que estigués aguantant pels pèls, acabaria malament també. En canvi, si el món surt de la recessió i tira cap amunt, nosaltres també ens en sortirem. De manera que el món estigui sortint i que els països europeus estiguin sortint, com està succeint, és una bona notícia, és una gran notícia per a Espanya. I per Catalunya especialment, que té una economia molt més integrada a l'economia mundial. Per tant, que el que ens passa aquí depèn molt més del que passa al món. És a dir, que podem afirmar aquestes dues coses. Si avui podem dir que hem evitat el pitjor, i que el món està sortint de la recessió, cal dir-ho, és per l'acció decidida dels governs i dels bancs centrals durant aquest temps. Per l'activisme governamental. Sense això no estaríem sortint de la crisi. I cal dir-ho. Escolti'm, se'ls critica molt els governs, sens dubte se'ls pot criticar. Segur que hi ha hagut moltes coses que els han fet a les palpentes. No hi havia més remei que actuar. Però sense aquesta acció decidida avui no estaríem on som. Sembla que és una bona notícia. I que ens diu que el món ha pres les lliçons del passat. Si els governs han actuat, si han fet les polítiques que han fet, polítiques d'estímul fiscal, polítiques de salvar el sistema bancari, és perquè han après les lliçons dels anys 30. Com l'han après ara, que tots els governs del món, del G20, diuen no retirem els estímuls fiscals abans d'hora, abans que el creixement no estigui consolidat, perquè podríem recaure. La medicina no l'hem de retirar fins que no estem segurs de que el malalt ja comença a sortir de la malaltia. No ens precipitem. Això que hem fet ara, que és aprendre les lliçons del que va succeir als anys 30, crec que és bo que ho fem ara també respecte a les lliçons que hem de treure d'aquesta crisi. Ja els deia abans, jo crec que aquí lliçons no en pot donar massa a ningú. Cal una actitud d'una certa modèstia. Perquè ningú va preveure la dimensió del que venia a sobre i ningú pot anar presumint, no? Modèstia a l'hora de voler donar lliçons, però en canvi jo crec que sí que el que hem de tractar de fer és extreure totes les lliçons d'aquesta crisi de cara al futur. I valdria la pena que els propòsits d'esmena que es feien als pitjors moments, no? Quan estàvem una febrada molt alta i es veia que no sabien què passaria, tothom feia promeses a la verge, no? Deia, si me'n surto faré això i l'altre i el més enllà. No tornaré a caure amb els excessos que m'han portat aquesta malaltia. Bé, ara que comencem tots a aixecar el cap, jo crec que és bo mantenir aquests propòsits d'esmena. Perquè seria molt humà, però molt equivocat, seria un gravíssim error que ara no prenguéssim les lliçons
que ens han conduït fins aquí. Entre aquestes lliçons hi ha una a la qual m'he referit, el paper actiu dels governs. Aquests governs tan blasmats durant aquests 30 anys en el que la veritat imperant era aquella que va dir el Reagan als anys 30. El govern és el problema, el govern vol dir el sector públic. Doncs no, ara hem descobert que el govern no és el problema, el govern ha estat part de la solució. És a dir, que no hi ha mercat sense estat. No hi ha mercat sense estat. No hi ha mercat sense regles del joc i institucions que les facin complir. El que és una altra cosa, aleshores. És la llei de la selva, l'imperi del trampós, el que fa el que pot per sortir-se'n, dels pillos, quan no dels corruptes. De manera que aquesta crisi ens ha servit per tornar a posar al seu lloc l'equilibri necessari entre l'Estat i el mercat. Perquè de la mateixa manera que les velles veritats han saltat pels aires, velles entre cometes, no? Això, mercat, l'Estat és el problema. Bé, això ja no ho diu ningú ara. No hem de caure a l'altre extrem. És a dir, l'Estat és l'única solució. Seria un error gravíssim. No hi ha solució sense Estat i sense mercat. I sense l'equilibri apropiat entre les dues coses. Crec que aquesta és una lliçó que hem tret. No? Com la lliçó de que no hi ha sistema que s'aguanti sinó sobre uns sòlids valors compartits. Sabeu que també ho hem après, això. És a dir, el principi de tot el que és legal i és acceptable no és veritat. Hi ha coses que són legals i són immorals. Ho hem de dir. I la societat les ha de rebutjar. És a dir, els actors econòmics s'han de comportar també per l'adhesió a uns certs valors. No només per la por de que si els infringeixen la legalitat els hi poden tenir conseqüències penals. Naturalment també ha d'existir aquesta por, és clar que ha d'existir. Però només amb l'acció de la repressió no hi ha sistema que aguanti. No hi ha sistema que aguanti. Els sistemes s'aguanten perquè hi ha una legitimació entorn d'uns valors. Hem dinamitat al llarg d'aquests anys. Algú simplifica, però té raó. Diu, oh, és que com que hem exaltat el valor de la codícia, doncs de què ens estranya? És veritat. Tot el que és legal és moral? No, no és veritat. Això ho deia un acadèmic anglès, britànic, a propòsit de l'escàndol dels diputats anglesos, recorden que cobraven aquelles ajudes per tot el que era figura acceptable legalment. Seria acceptable legalment, però una immoralitat profunda. I ell va dir, de què ens estranyem? Deia aquest acadèmic de que ho facin. Si durant 20 anys hem entronitzat aquesta idea, doncs hem de dir que aquesta idea no és acceptable. Escoltin, jo ho dic, jo tinc les meves subscripcions polítiques, de les quals no me n'amago, però em permetran que digui, ho dic jo i ho diu el senyor Sarkozy, que diu un capitalisme que no es basi en uns valors morals, doncs no val. Home, és fàcil dir-ho ara, però també ho deia l'Adam Smith, això em sembla recordar. També que bé estaria que ho prediquessin. Es poden dir, oh, és que són una mica ingenus aquests dient aquestes coses. Doncs potser sí, però ho hem de predicar. Miri, correrem el risc de que ens diguin ingenus. Els cínics, que ens diguin ingenus. Però tinguem la valentia de dir-ho, no? I la societat ha de rebutjar moralment els que fan coses mal fetes. I després resultarà que... Sí, però els hem de rebutjar moralment. De manera que són lliçons que hem d'aprendre. Espanya, permetran que acabi aquesta part de la crisi econòmica dient alguna cosa d'Espanya i de Catalunya, Espanya té els problemes generals que ha tingut tothom més els problemes específics que té només Espanya. O sigui, té el problema de la recessió, com altres països, té el problema de les dificultats, diguem-ho així, del sistema financer. És veritat que dificultats que són diferents a tot arreu. I Espanya també tenen les seves variants. Fins ara, problemes de liquiditat més grossos, problemes de solvència més petits, per entendre'ns. El qual no vol dir que també hi hagi problemes de solvència, com ho demostra que s'ha hagut de crear un instrument específic, que és el FROP, per tal d'ajudar que les entitats puguin fer front als problemes de recapitalització amb què es puguin trobar. Doncs tenim aquests dos problemes. I a més, tenim els altres problemes específics, que són fonamentalment un atur molt més gran que altres països, 20%, els països posen el 10 i s'esgarrifen, no? Estava als Estats Units, que oh, serem molt preocupats, sí que estem sortint de la recessió, però és que tenim, potser l'atur arribarà al 10%. No? I en algun d'aquests estats que hi haurà eleccions avui, estan molt preocupats perquè l'atur ja ha passat al 9, nosaltres tenim el 18 i segurament arribarem al 20. Segon problema específic, un pes molt elevat del sector immobiliari. Seria una bombolla immobiliària més alta que altres llocs.
Compte, que s'ha anat fent amb plaença o amb la passivitat de tothom. Tothom buscava excuses per dir que, mira, que no passava res. No? Buscaven explicacions, la immigració, la importància dels pensionistes americans, anglesos que venen a viure a la costa de Llevant, les famílies monoparentals, el baby boom. I dius, home, sí, tot això està molt bé. Això són factors estructurals que expliquen un augment de la demanda. Però tant com perquè fem més habitatges cada any que la suma de França, Itàlia i Alemanya junts? No. No. Però a tothom li anava bé. I ho vam posar al cap sota l'ala. Bé, ara tenim un problema. Compte, problema no. Aquí també no hem de anatomitzar el sector immobiliari. Tenim un problema perquè si abans pesava el 15%, quan els altres països, 15 s'ha exagerat, però ja ens entenem. Altres països pesa el 7 o el 8 i ara tenim una sobreoferta, vol dir que durant els propers anys pesarà bastant menys que aquest 15. De manera que si volem seguir tenint unes tasses de creixement raonables, amb algunes altres activitats ho hem de substituir. I tercer problema, un dèficit comercial amb l'exterior molt gran, 10% del PIB, molt elevat, només sostenible perquè estàvem a l'àrea euro. Fora de l'àrea euro haguéssim hagut de devaluar a l'arribar 3%, 3,5%, haguéssim hagut de devaluar. Però estàvem a l'àrea euro. I aquest 10% de dèficit comercial és l'expressió de dues coses. Primer, que teníem unes necessitats de finançament d'inversió molt alta, això és una bona notícia. Dins d'aquesta inversió pesava molt la inversió immobiliària, això és la mala notícia dins de la bona notícia. Però també és l'exponent d'una falta de competitivitat a la nostra economia. Vol dir que comprem més a fora del que ens compren a nosaltres. Falta de competitivitat que hem anat aguantant perquè estàvem a l'àrea euro. Però ara no podem seguir-la aguantant. Per sort estàvem a l'àrea euro, per sort. De manera que ara hem d'abordar els nostres problemes específics. Perquè si no ho fem, si ens pensem que simplement anant a remolc del que passi al món ens en sortirem, els altres estaran sortint de la crisi com està succeint i nosaltres no, que és el que succeeix. I només podem abordar aquests problemes, jo crec, amb una doble recepta. Soc poc partidari de les receptes tancades, no? Però perquè serveixi per il·lustrar el que crec, que és ajustament i reformes, les dues coses. Ajustament vol dir reconèixer que som més pobres i adaptar la nostra economia a aquesta realitat i fer reformes per tal de recuperar els nivells de competitivitat que ens permetin tornar a créixer en el futur. Algunes d'un impacte més immediat, altres d'un impacte més a mig termini. És l'única recepta acceptable. Perquè, escoltin, ajustament n'hi ha sempre. I ara n'hi està ben. Quin? Destrucció d'activitat i d'ocupació. Ara està ben ajustament. Hem de permetre que tot l'ajustament de l'economia es faci per aquesta via. Abans es feia devaluant. Abans només podem haver arribat a aquest percentatge de dèficit perquè estem dins de la zona euro. Bé, abans haguéssim devaluat. La crisi del 92-93 vam devaluar fins un 30%. Això vol dir que vam passar a ser un 30% més pobres respecte a aquelles monedes amb les que havíem devaluat. Això va fer l'ajustament. La devaluació és una mala solució. A no ser, és una bona solució només si és guanyar temps per fer el que has de fer. Llavors sí. Però és com donar aspirines a un malalt que té febre però té una infecció forta. Bueno, les aspirines serveixen per baixar la febre, s'ha de fer, perquè si no se'ns morirà la febre, no el malalt. Però si no ataquem la infecció, no el curarem. De manera que l'avaluació no és una solució de fons, pot permetre anar tirant, si fas els deures. Ara no ho podem fer, per sort. Però hem d'ajustar d'una altra manera. Jo crec que l'única forma sensata de fer-ho és una contenció pactada de rendes. L'única manera que permeti evitar que passi el que està succeint, que és que tot l'ajustament es produeixi per la via de destrucció i d'ocupació. I reformes, és clar. Reformes per recuperar els nostres nivells de competitivitat. Reformes que s'ha de tenir el coratge de fer i que en qualsevol cas és evident que és convenient fer-les, al meu entendre, per la via del consens polític. Perquè si no són molt difícils les reformes. Reformes normalment exigeixen sacrificis. I quan hi ha sacrificis pel mig, si no es fan les coses per consens, els partits estan disposats a tirar-se les reformes pel cap, que és a més un esport al qual és molt donada la política espanyola. No? Agafar els problemes i en lloc de mirar de resoldre'ls, tirar-se'ls pel cap.
I aleshores es fa molt difícil, perquè ningú vol pagar el cost d'aquestes reformes. A Catalunya tenim uns bons fonaments per abordar aquesta situació, uns magnífics fonaments. Mai l'economia catalana havia travessat una situació de crisi amb unes bases tan sòlides. Estem travessant un temporal? Sí, una mica menys temporal ara que fa 6 mesos, sobretot perquè hi ha menys incertesa, però sí que l'estem travessant. Les onades arribaran a cobrir la coberta del vaixell? Sí, en molts moments, però el vaixell és sòlid. És més sòlid que mai el vaixell de la nostra economia. I aquesta economia, que ha travessat de vegades moments més difícils en una situació de més fragilitat, la crisi de la transició, crisi econòmica fortíssima, en una situació molt pitjor des de tots els punts de vista, o les dificultats que ens temíem quan vam entrar a Europa. Ara no ens en recordem, però se'n recordaran vostès de la quantitat d'estudis que es van fer dient ai, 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 perquè ens havien arribat a fer creure que nosaltres tiràvem endavant gràcies al mercat protegit espanyol i que quan entréssim a Europa seria un desastre. Doncs mirin, no. Vam entrar a Europa i cada un dels anys en els que hem estat a Europa hem crescut més que els nostres competidors europeus, fins al punt que hem passat de tenir un PIB per càpita que estava al 84% de la mitjana comunitària quan vam entrar-hi, aquell moment en els 12, està al 112% de l'Europa dels 15, com estem ara. Perquè nosaltres hem demostrat que navegant mar obert, obrir les portes i les finestres a l'entrada d'aire fresc és bo per les nostres empreses. Han demostrat que saben competir. De manera que ens hem sortit en situacions més difícils i jo crec que estem en condicions de fer-ho ara i de fer-ho bé. I a més, Catalunya té un paper clau a jugar, perquè la sortida, primera, té un paper clau a Catalunya i té molt a dir en la sortida de la crisi a Espanya. I té molt a dir, primera, per una qüestió d'interès, perquè ens hi juguem molt. De manera que allò que es faci amb la política econòmica espanyola a nosaltres ens concerneix directíssimament. Poden comprendre vostès que el govern de la Generalitat alguna cosa hi té a dir amb allò que afecta l'economia catalana. Però a més, perquè allò que cal fer avui a Espanya per sortir de la crisi en bona part és allò que podem explicar nosaltres, allò que és més consustancial amb el nostre model econòmic, un model més basat en una economia d'una sòlida base industrial. Escolti, quan dic sòlida avui vull dir que el PIB industrial representa el 23% del PIB total. Home, havia representat el 50 o el 60, no fa 30 anys, ara és el 23. Però és que el 23 és el que pesa en les regions europees en les que competim i que tenen més tradició industrial. 23 o de 23 a 30, diem, no? Si Lombardia, Baden-Württemberg, Baviera, Rhine-Alps. Altres regions, aquestes que han crescut tant durant aquests anys, molt més especialitzades en serveis financers, el PIB industrial pesa el 8 o el 9%. De manera que allò que cal fer és en molt bona mesura, allò que nosaltres podem explicar i allò que nosaltres sabem fer. Parlat de tres crisis. Aquesta és la crisi econòmica. La crisi de les relacions Catalunya-Espanya. Sembla que no descobreixo res si dic que hem passat per una etapa, estem passant, per una etapa de turbulències, de tensions, de dificultats evidents. Estem, així com amb la crisi econòmica, estem davant d'un canvi de model, jo crec que ho podem dir, d'un model més basat amb la transformació, la competitivitat de la nostra economia s'ha de basar doncs, cada vegada més en l'incorporació de valor afegit, en l'incorporació de coneixement a la producció, i això ja està passant. Aquí també estem davant d'un cert esgotament, d'una etapa. Que jo voldria que no fos l'esgotament del pacte constitucional, començo per dir-ho clarament. Però que si no es fa el que s'ha de fer, hi ha el perill de que passi això. Estem passant per una etapa de turbulències importants que s'ha traduït en això que hem dit, la desafecció, en la que estan en perill els consensos bàsics de la transició i del pacte constitucional. Jo crec que hem de saber veure que hi ha aquests corrents de fons molt potents, que seria una responsabilitat no confessar que existeixen. A Catalunya hi ha un distanciament creixent respecte a la implicació amb els afers col·lectius de l'Estat espanyol. I a Espanya, hi ha una hostilitat que mai s'havia manifestat amb la duresa, amb la virulència, amb la que s'ha exhibit durant aquests últims anys respecte a Catalunya.
És a dir, després de 30 anys, en el que jo crec que tots havíem vist que s'havien anat com estovant el terreny, no? Els 30 anys que van del 78, diguem, doncs al 2000, fins a l'època Aznar, seré precís, fins a l'època Aznar. El segon mandat de l'època Aznar, per ser encara més precís, no? La segona part de l'època Aznar. En els que teníem la sensació que el terreny s'havia anat estovant, tots hem descobert amb pesar i naturalment no sense conseqüències fins a quin punt Espanya, dos coses hem descobert, fins a quin punt Espanya és fàcil fer prendre, no, que agafi el sentiment anticatalà. Sembla com si el terreny estigués abonat, no? Deixen caure una llavor i surt. Si el terreny sembla abonat després de 30 anys d'anar-lo estovant. I, segon problema, alguns es dediquen al magnífic esport de veure qui la diu més ossa contra Catalunya. Les dues coses, compte. La segona és gravíssima. Això ho estan fent partits polítics que figura que volen governar a Espanya. I aquesta Espanya per ells naturalment és impensable sense Catalunya. Ara això sí, si per alimentar el seu espai electoral han de dir ben grossa contra Catalunya, cap problema. Si han de dir els infundis més grans, cap problema. Si han de dedicar-se a competir a veure qui la diu més grossa, cap problema. Home, magnífica manera d'aconseguir que Catalunya es senti bé a Espanya. Això és gravíssim. Però és que hi ha l'altra part també. Cau en un terreny abonat. Ens pensàvem que no hi era. No, hi és. És una constatació. Jo davant de les constatacions tracto d'evitar, com es diria, els estats d'ànim, no? Perquè serveix de poc. Quina pena, no? Bueno, és igual, és el que hi ha, no és la realitat. I com deia el De Gaulle, la política es basa en la realitat. Però n'hem de prendre nota tots. I hem de veure si estem disposats a corregir-ho, això, o no. Hem de parlar seriosament, o no. És la qüestió. Pot continuar així, això. I miri, els diu una persona que està molt orgullosa de la feina que hem fet amb l'acord de finançament. Però també trec les meves lliçons, eh? Això no pot tornar a passar. Tot. Ha aconseguit un magnífic resultat, eh? Impensable. Quan vam començar. Però ens hem de preguntar, volem continuar per aquest camí? Doncs malament. Jo crec que aquí també cal replantejar i a fons aquestes relacions si volem salvar de nou el que és essencial del pacte constitucional. Que per mi és el millor que ha fet aquest país, vull dir Espanya ara, no sé quants anys, no? Molts i molts anys. L'esperit de la transició, el pacte constitucional. Què és l'essencial? L'autogovern de Catalunya té cabuda dins de l'Espanya democràtica. L'Espanya democràtica no és possible sense el reconeixement de l'autogovern de Catalunya i de la seva personalitat nacional. Això és el que vam dir a la Constitució. I ara direm el que vulguem i sí, està molt bé, si hi ha 17 comunitats, escolti, jo encantat, a veure si nosaltres direm als altres que no poden tenir el que volem per nosaltres. Però allò ho van fer pactant l'Estat espanyol, Catalunya i Euskadi i Galícia. Em sembla que tenim tots ben clar, no? I quan dèiem a l'article 2, nacionalitats i regions, tots sabíem de què estàvem parlant. D'un terme que ens permetia a nosaltres el reconeixement nacional, sense el qual no haguéssim acceptat la Constitució, i Espanya, que diu que Espanya és una nació, no ve de dir és un estat plurinacional. O no? Això és el que vam fer. De manera que jo crec que el que toca ara és parlar a Espanya des de la centralitat i la unitat del país, des de la fermesa que ens dona la unitat. Parlar seriosament. Nosaltres tenim una gran força quan anem junts. Espanya difícilment es pot permetre prescindir de Catalunya. Què passa amb l'acord de finançament? O no ha estat evident que l'acord de finançament l'ha negociat l'Estat espanyol i la Generalitat de Catalunya? I que si no hi hagués hagut acord amb Catalunya no hi hagués hagut modificació del sistema de finançament. Tenim una gran força quan anem junts. I és imperdonable que no ho fem, perquè el que ens uneix és molt més que el que ens separa. I el que ens separa entre nosaltres, en qualsevol cas, molt menys del que ens pugui separar amb aquells que negociem que estan a l'altre costat de la taula. Quan Catalunya negocia amb l'Estat, aquí, a Catalunya, només pot haver-hi un bàndol, només pot haver-hi un equip, que és l'equip de Catalunya. I el que no podem fer és dedicar-nos a fer-nos gols a la nostra pròpia porteria. Com fem? Molt sovint.
Jo crec que això és imperdonable. De manera que, en part, depèn de nosaltres. La culpa de les nostres derrotes la tenim nosaltres, que deia el president Tarradellas. I jo estic bastant d'acord. De manera que és molt dur negociar amb l'estat espanyol, duríssim. Però no ho fem encara més complicat per nosaltres, simplement perquè posem per davant els interessos de partit que els interessos de país. És a dir, perquè posem per davant la conquista del poder que defensar el que convé al país. Això és imperdonable. Gran també és un ingenu aquest, doncs ho seré. Però el preu del poder no pot ser la derrota del país. I quan ho és, els ciutadans ho veuen. I per tant no els ha d'estranyar que agafin una certa distància, perquè diuen, no, no estan treballant pel país, estan treballant simplement per conquistar el poder aquests. De manera que també aquí jo crec que calen reformes a fons, si volen vostès, cal que parlem a fons, per salvar l'essencial, que per mi és el que vam fer al pacte constitucional. Si no ho fem, jo crec que assistirem al final d'una etapa. Compte, això no vol dir que llavors aquí vindrà, no sé què vindrà. Hi haurà una polarització del país i una fractura del país, el qual és dolent, perquè el país és fort quan va unit. I els projectes polítics són potents, jo crec que els projectes polítics coneixen, no els que divideixen. I ara el que toca és fer això. I finalment he parlat abans de la crisi política, crisi en el terreny de la política. No? Aquí tenim diferents crisis. La crisi és distanciament, el descensís que ha succeït aquests dies. I jo crec que hi ha l'esgotament d'un cicle polític fonamentat en un determinat funcionament del nostre sistema. Ho dic clar, d'un cicle, esgotament d'un cicle fonamentat en el funcionament d'un determinat funcionament. I això abarca sistema electoral, funcionament dels partits, funcionament de les institucions, del Parlament, tot plegat. Més, també de nou, la crisi de valors. També. Que impacta de ple. I sense uns valors compartits també res no és possible. I això la gent ho percebeix. Percebeix fins a quin punt finalment el joc de la política és un joc en el que l'únic que compta és la destralada de l'adversari per conquistar el poder, si podem. No el servei a un projecte, a una causa i finalment uns valors compartits, uns interessos compartits. No? Servei a una causa. Ara mateix, amb tots aquests casos de corrupció, no? Jo crec que és fonamental evitar dos perills. Un, l'empastifada. És a dir, estendre la porqueria a tot arreu. Perquè és dolent i perquè no és veritat. Hi ha una tendència a fer-ho per part de tots plegats. Entre altres, per atacar l'adversari, també. A veure qui la diu més grossa. Jo no, més aquell. I això em porta. Que és dolent evitar l'empastifada. És dolent i no és veritat. Que quedi clar, eh? I aquí jo també apel·laria la responsabilitat de tothom i d'aquells que creen opinió. Perquè acabem convertint-ho tot en sospitós de delicte. I no, senyor. Però també hem d'evitar l'altre perill, que és tapar-se les coses. Òbviament que no es pot fer. Només faltaria. Escolti, davant dels delictes hem de ser més exigents que ningú els que estem al front de les institucions. Fins a les últimes conseqüències. Però evitant l'empastifada. Ni tapar el que no està bé, ni destrossar-nos i projectar l'empastifada a tot arreu. Les dues coses, a més, tenen, evidentment, les dues, l'empastifada i la sensació de que la gent s'està tapant les coses, tenen l'efecte del desencís, del descrèdit. Els ciutadans diuen, tant en un cas com en un altre. El que valoren els ciutadans és precisament dir, val la pena l'activitat política, creiem en els que la porten a terme i ells són els primers, exigents, rigorosos, honestos, que fan el que s'ha de fer. Evidentment, davant d'aquesta situació, doncs hi ha dos perills, no? Un, el distanciament, que porti a l'abstenció, i l'altre, el que deia abans, l'aparició d'alternatives fora o antisistema, la fragmentació, que pot produir-se de les formes més variades i pintoresques. Les dues solucions dolentes. I les dues, a més, alternatives que acaben sembrant el terreny per
opcions demagògiques i populistes. Jo no diré autoritàries, perquè, escoltin, jo crec que tenim una democràcia consolidada. No? Però compte. Compte perquè finalment la gent valora la democràcia en funció d'aquella democràcia concreta que coneix. De manera que si volem és fer que la gent estimi la democràcia, els valors de la democràcia, que l'exerceixi, que pensi pel seu compte, que actuïn com a ciutadans lliures, que fiscalitzen el poder, els hi hem de fer estimar la democràcia. I la democràcia ha de predicar amb l'exemple. Perquè el pas és molt tènue. I la història ens diu que per molt que ens creiem immunitzats contra aquest tipus de reaccions, mai ningú està del tot exempt d'aquest perill. De manera que també aquí, si volem salvar l'essencial, que és la pervivència per sempre d'un sistema democràtic cada vegada més fort, més exigent, més sòlid, més arrelat entre els ciutadans, hem de fer a fons les reformes que cal. Encara que siguin costoses en alguns casos. Pensant en el conjunt, no només en l'interès de partit de cadascú. És això el que em refereixo quan parlo d'ambició de país. No? Ambició de país per fer el que cal en el terreny de l'economia, per fer el que cal en les relacions amb Espanya i per fer el que cal en un moment de crisi política com aquesta. Jo crec en un reformisme fort, reformes fortes. Les reformes són molt difícils, sempre, perquè les reformes sempre generen resistències. Les reformes creen conservadors, que són els beneficiaris de les reformes. És la gran paradoxa de les polítiques reformistes. Quan una reforma ha triomfat, els que se'n beneficien no volen tocar res. Mirin, sortim, obrim la finestra i mirin el que passa. El llenguatge moltes vegades és no hem de renunciar a les conquistes. Home, no renunciar a les conquistes és quedar-te on ets. I el que hem de fer és mirar endavant. Reformar vol dir canviar, sempre. Fer front als problemes canviant. No tirant-ho tot potes en l'aire, però canviant. I això és molt difícil, costa molt. Però avui no és una qüestió ja d'opcions. És que dius, no, és que podem fer-ho o fer simplement una correcció de rumb. Avui és una qüestió de supervivència, tampoc vull dramatitzar. No? És la qüestió que ens ha de permetre realment salvar el que és fonamental, posant-ho al dia. Jo crec en aquest reformisme regeneracionista. I per això cal, per tant, reformisme, lideratge i unitat i complicitat de país. Fa dues setmanes, més ja, deu fer un mes ja, vaig estar a Sant Benet de Bages en un acte que té l'encert d'organitzar cada any sota la Xupluc d'ESADE i de la Caixa de Manresa, de la Obra Social, el president Pujol, sobre lideratge. I allà vaig dir, mira, jo crec que el lideratge necessita tres grans atributs, que són coratge, projecte i exemplaritat. Avui són més necessaris que mai. Coratge per fer front als canvis, per dir les veritats incòmodes, per fer coses que són impopulars i tenir la valentia de fer-les. Lideratge vol dir aixecar unes banderes i fer la unitat darrere d'aquestes banderes. És això el lideratge. És el lideratge el que fa la unitat, no al revés. I s'ha de tenir coratge per fer coses que de vegades no estan en la ona mitja demoscòpica. No és exactament el que vol la mitjana de l'opinió pública. Quan es fa el que vol la mitjana de l'opinió pública no es canvia res normalment. Les coses queden on estan. Projecte. Aixecar unes banderes. El que fa que la gent s'engresqui és el projecte. El projecte és el que justifica els sacrificis. La gent per què faria sacrificis si no sap quin és el port d'arribada? Si no veu que val la pena pujar en aquell vaixell per anar a aquell port? El que justifica que fem els sacrificis és l'il·lusió d'arribar-hi. Sabem, com el viatge a Itaca, que al final tot és viatge. Però no pujaríem al vaixell si no sapiguessin que volem anar a aquell port. I no estaríem disposats a fer els sacrificis. L'èpica. Si voleu l'adhesió en uns valors, en una ambició de país, en un país somiat. I l'exemplaritat. L'exemplaritat. No hi ha lideratge sense credibilitat. Com voleu que la gent segueixi si no es creu els que li diuen segueix-me? I una condició imprescindible per la... Jo sóc dels que crec que la credibilitat es aconsegueix no amb grans discursos, de manera que ara m'estic contradient, sinó amb l'exemplaritat.
amb el que es fa. I els polítics, i els que tenen responsabilitats, i els que tenen cognoms il·lustres o presideixen entitats centenàries, fruits de l'esforç d'aquest país, simbòliques, tenen un plus de responsabilitat. La condició del que està dalt és l'exemplaritat, no la impunitat. I per això és més imperdonable quan algú s'aprofita del seu càrrec per beneficiar-se'n ell personalment. Perquè ha de fer exactament el contrari. Ha de fer allò que predica i més. Allò que demana als altres i més. De manera que aquests són els tres atributs. I jo crec que una institució com aquesta, que tantes coses bones se'ns ha donat al llarg de més d'un segle, ens ha d'ajudar molt a que aquest país sigui capaç de constituir de nou una transversalitat, un moviment de fons que ens arrossegui a tots, basat en la transversalitat, i cap tothom, amb independència dels seus partits. Aquí Prat de la Riba, que era un exponent del nacionalisme romàntic, fixeu-vos per on, va ser capaç de comptar amb els millors, fossin d'on fossin. Prat de la Riba, que va fundar, que la va crear, no va ser president, però la va crear, no? O va contribuir a crear-lo. Ell tenia allà el Pompeu, i tenia el Xenius, i tenia el Carné, i el Campalans, que era socialista. Doncs això, transversalitat i excel·lència, voluntat d'excel·lència. Això és el que jo entenc, amics meus, per ambició de París. Moltes gràcies. Ara us convido a participar en un col·loqui amb el senyor conseller, si voleu, relativament breu, sí. D'acord. Eduard Arruga, economista. Senyor Castells, moltes gràcies per la seva exposició. Crec que ens ha arribat a convèncer bastant de la necessitat de reformes no febles, sinó importants. Però disculpi'm, perquè crec que no ha sigut prou concret. M'agradaria saber, a part, recordo la seva afirmació de que convé una contenció de rendes per superar la crisi econòmica, m'agradaria saber si podria precisar una mica més quines són les reformes que creu vostè que hauríem de fer el govern, la societat, etc., per poder tirar endavant. Gràcies, senyor Castells. Molt bé. Moltes gràcies. Farem una cosa, que és concentrar les preguntes, i llavors el senyor conseller respondrà a totes les preguntes i comentaris que vulgueu fer. Un altre? Sí, endavant. Sí, yo quería decirle, ¿cómo puede ser que en España tenemos el 20% de paro, en Europa están en el 9%? ¿Qué responsabilidad tiene el gobierno en esta diferencia de paro que hay en España con relación a Europa? Y yo pregunto también, quizá a lo mejor sobran muchos políticos en España y harían falta más fábricas para crear empleo estable. Porque aquí se está creando un empleo que es un empleo pan hoy, hambre mañana. Yo creo que esto no es positivo para el país. Ni esas reformas estructurales que usted ha dicho son muy necesarias. Pero bueno, con el símil que usted ha dicho de que las reformas se crean conservadores, entonces yo digo, con un partido conservador son los reformistas y los socialistas y laboristas, que sean conservadores, cambiando la frase. Alguna altra intervenció? Sisplau. Felicitar el conseller per les seves paraules. Em sembla que m'admetrà que sóc sincer quan ho dic, perquè el coneixo des de fa molts anys. M'ha agradat tot el que ha dit. Evidentment, es podria aprofundir en moltes coses. Però després ens trobem amb les realitats concretes de cada dia. El tema del finançament. És evident que hi ha un progrés. Totes les negociacions sempre anaven orientades cap a un horitzó que Catalunya pogués administrar els seus recursos.
Això vol dir primer cistella d'impostos com a mesura transitòria fins a l'objectiu del concert econòmic, que potser és factible avui, perquè, com deia el conseller, la situació de Catalunya ha millorat molt de situacions que no existien, per exemple, a l'època de la transició. Però bé, la realitat és que ahir ens ve de Madrid una notícia no agradable. En la comissió pertinent del Congrés de Diputats s'està discutint la LOFCA i sembla que l'acord és que la LOFCA preval per damunt de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. M'agradaria si el conseller ens pot precisar això. Gràcies. Gràcies. Endavant, senyora. Ara li passaran. Bona tarda, Rosa Maria Vià, economista. El senyor Castells, a mi sempre m'ha convençut molt les seves paraules i el seu tarannà. Ara bé, la meva pregunta és una mica sobre el lideratge. Vostè ha parlat que una part de la desafecció és veure que els partits polítics, més que anar a favor o apoyar Catalunya, aconseguir coses per nosaltres, busquen conquerir el poder. Jo dic, no a aquest nivell, dintre dels partits, està segur que els líders de molts partits són les persones amb les que nosaltres ens podem emmirallar? Per cert. Gràcies. Moltes gràcies. Santiago Montero, enginyer industrial. Ha parlat el conseller de la gran dificultat de fer les reformes. Les reformes, ha explicat molt bé les dificultats que comporten. Aquestes reformes no poden venir ajudades per la necessitat de fer front en l'esgotament de recursos, especialment energètics, canvi climàtic, però no solament el canvi climàtic, sinó els recursos en general, que obligaran necessàriament a fer reformes, vulguem que no, perquè vindran forçades, en tots els camps. Transport, etc. Ja que això provocarà la necessitat de fer reformes, no podem intentar fer entrar a l'equació, al sistema d'equacions que tenim de resoldre també aquest aspecte per aprofitar la força d'aquestes reformes i fer-los anar en la direcció que ens interessi? Gràcies. Un altre, sisplau. I després demanarem al senyor conseller que contesti. Molt bé, una mica arruga. Home, hauria pogut concretar més, però és que ja m'he estat una hora gairebé. No he pensat que 2 hores és excessiu. No, escolta, en els 3 terrenys que he dit hauríem de concretar. Em sembla que tenies més interès en parlar d'economia, però vamos, en les relacions Catalunya-Espanya potser no és exactament la paraula reformes, ens hauria plantejat en un altre terreny, no? Seria més aviat establir unes noves bases de les regles del joc, per mi basades en el que volíem fer quan vam fer l'Estatut, interpretant-lo lleialment mútuament, és el que jo demanaria, una vegada fet l'Estatut no passi el que està passant, no? Que és que dona la impressió de que cada cosa que has d'aconseguir és una batalla de desgast finalment duríssima, no? Sabent que sempre hi ha un punt de negociació amb tot, no? En els altres camps és evident, el camp polític, doncs escolta, ja he apuntat 3 temes, no? El sistema electoral, el funcionament dels parlaments, dels propis partits, etc. En el camp econòmic jo crec que és molt important que les reformes poguessin plantejar amb dos horitzons, perquè n'hi ha algunes que són fonamentals. Jo deia, abans ho he dit de passada, no? El tema clau és la transformació del nostre model de competitivitat. Això ja s'està produint. A mi em fa gràcia quan alguns diuen com si fos a toc de decret. Ara canviarem el model de competitivitat. Això no va així, no? I a Catalunya ja s'està produint això. Si mirem les dades, els canvis són fenomenals. No estaríem exportant el que exportem. I no tindríem empreses que són líders en els seus sectors, en camps de molts casos de alt valor afegit, avançats tecnològicament, etc. De manera que és ajudar a fer aquest canvi
que en molts casos, evidentment, tenim molt terreny a recórrer. Si ho mirem bé, doncs estem encara en molts camps, doncs el balanç no és gens bo. I moltes d'aquestes reformes són més a mig termini. L'efecte de reformes en el terreny educatiu. A vegades estem fent coses sèries aquí, molt sèries. Això està molt bé, però això no tindràs l'efecte l'any que ve. En el terreny de les universitats. Escolta'm, les universitats són un factor clau. No hi ha regió que estigui al capdavant al món en el qual tu no tinguis centres universitaris de primera fila. Això és una constant. Nosaltres, la primera universitat en els rànquings aquests que surten està al 170. L'altre dia hi ha el de Xangai, l'altre dia sortia el del Times, no sé quin és, estava molt bé. De les 50 primeres, entenies? De tots els països. Espanyola, cap, primeres, el 170, que és l'UB. Terreny de la innovació, transferència de tecnologia, tots aquests. I després n'hi ha algunes que poden tenir un impacte una mica més immediat. Reformes fiscals, alguns camps que s'han de fer coses. Reformes perquè, evidentment, relacionades amb el mercat de treball, està clar que sí. Jo vull evitar sempre el titular, perquè llavors surt el titular i el titular ja, com a dir, es carrega tot el que vols dir. Que és el perill que tenim també. Estem en una vida política tan immediata, l'efecte és tan immediatista, ens dediquem tant al combat curt, que de vegades és molt difícil dir les coses que s'han de dir. Perquè, bueno, doncs si faràs un titular, sé que hi haurà determinats sectors que no s'ho agafaran bé i no avançarem. Això és dolent. Perquè fixa't, jo no dic només aquesta, però que se n'ha de parlar, és evident. O sigui, com no hem de parlar del mercat de treball quan tenim un 20% d'atur? Doncs de què hem de parlar? De la cria de l'amapola verda a Marte, entens? Dels serveis, dels mercats de serveis, que ara estem obligats per la directiva de serveis. I no de les reformes no només hi ha l'aspecte sectorial, que és molt important, és molt important els dissenys institucionals. Jo hi crec molt. Quan es creen les institucions apropiades, amb els incentius apropiats, els canvis poden ser molt ràpids. Això s'ha notat a països. Mira, tenim els exemples, són països una mica diferents, perquè són més de monocultiu, si vols, no? Però quan s'analitza l'experiència de Finlàndia i d'Irlanda, és molt espectacular el canvi que van fer. I el van fer, no et pensis que és una feina només de 30 anys, no, en un parell d'anys va haver-hi un canvi espectacular. Que jo amb això hi crec molt, com crec molt amb el benchmarking. Mira, escolti, què fan bé aquells dels quals en podem aprendre? Sabem que cada un és diferent, no? Però en tenim uns quants, de casos d'estudi que ens poden il·lustrar bastant, bastant com hauríem de fer les coses. En cada un d'aquests camps, en transferència de tecnologia, en formació professional, si podríem anar fent la llista. L'atur, 20%. Home, escolti'm, l'atur és responsabilitat d'unes deficiències del sistema econòmic, no?, que porten a que es produeixi aquesta situació i, evidentment, d'un marc determinat que també ajuda. I a la mesura en cada marc alguna cosa hi tenen que dir els governs, quan vostè em pregunta, és responsabilitat dels governs? Doncs, esclar, que alguna responsabilitat tenen en dissenyar aquest marc. Mira, el cas d'Espanya, sí, jo sempre comento fins a quin punt tenim aquí, jo crec, hi ha dos problemes diferents. I els dos exemples que li donaré són perfectament il·lustratius. Que amb l'exemple es veu molt clar quins són els problemes. Un problema. Com és possible que quan a Catalunya teníem un mínim històric, 6,1% d'atur, que em sembla que era el primer trimestre del 2007, 6,1, mínim històric, 2 punts o 1,5 punts per sota de la Unió Europea, en moment estàvem molt bé, pràcticament no hi havia atur. Com és possible que mentre succeïa això a Catalunya i rebíem vam rebre al llarg d'aquest temps 1 milió d'immigrants, hi havia una demanda de mà d'obra molt important, hi havia regions espanyoles que tenien una taxa d'atur del 15% en aquell mateix moment. Espanya tenia el 8 i pico, però hi havia regions que tenien el 15. O sigui, quins problemes estructurals té el mercat de treball espanyol que fan possible això? Que quan l'economia espanyola creixia més que mai, el 4%, i Catalunya havia de rebre 1 milió d'immigrants, o 1,2 milions, no hi havia ni una persona que es desplaçés d'aquestes regions a Catalunya per treballar. I allà tenia un atur estructural del 15%. Primera reflexió. Quins problemes estructurals anclen la desocupació? Qui són? Òbviament. Alguns tenen que veure amb els mercats de treball, altres tenen que veure amb altre tipus de problemes. Alguns indirectament relacionats amb el sistema de finançament, jo crec.
Segona qüestió, també exemple. Com és possible que a Catalunya passéssim en dos anys, fixi-s'hi, del primer trimestre del 2007 al primer trimestre del 2009, d'aquest atur del 6,1% a una taxa d'atur del 16,1%? 10 punts més, en dos anys. 10 punts més en dos anys. Quan a qualsevol d'aquests països que estem dient s'esgarrifen d'augmentar un punt, mig punt, un punt i mig. 10 punts en dos anys. Probablement perquè vam crear un atur, vam crear una ocupació molt fràgil, de peus de fang. I amb la mateixa facilitat que creixíem creant ocupació, no millorant massa la productivitat, amb sectors molt intensius en treball, de molt poques qualificacions, amb la mateixa facilitat es destruïa després l'ocupació. Ajudat per un determinades característiques del mercat de treball que porten a tots aquells treballadors que tenen contractes temporals i que el cost de treure'ls, acomiadar-los és zero, doncs el primer que fan els empresaris quan tenen dificultats és treure'ls a tots. Els hi agradi o no sigui útil. I moltes vegades ho fan dient i m'ha costat moltíssim perquè he tret gent boníssima. Però ho he fet perquè a mi no em costava res. No, que jo crec que amb això queda molt clarament exemplificats quins són els problemes que tenim. No? El finançament, bueno, n'hem parlat, jo crec que el canvi de model que fem és el que vol l'Estatut. I és un canvi que n'hem de ser conscients, més enllà de les disputes partidistes, que han portat a que el resultat es contaminés d'adscripció partidista. Gravíssim error. Valorem-lo pensant en el que convé al país. Hi ha hagut un canvi transcendental que ha representat un increment de quantia impensable, 3.687 milions d'euros en un any, l'últim any del procés, arribarem a això, que és un salt qualitatiu, és un salt espectacular, un salt de dimensió. I que canvia el tema fonamental, que és que Catalunya passa d'estar al 96% de la mitjana a estar al 105%. És a dir, anivellar sí, però no perjudicant-nos. Un anivellament del 75%, que és el que es desprèn de l'Estatut. Bueno, jo crec que això, tenim un model homologable, finalment. Llavors, jo he vist amb estupor que alguns mitjans parlen de que el Parlament ha dit que la LOFC està per sobre de l'Estatut. Ni ho ha dit ni ho pot dir. És que no ho ha dit i no ho pot dir. Aquí vam arribar a un acord, que és l'acord del mes de juliol. Aquest acord es plasma primer en un acord nosaltres amb el govern de Madrid, després el Consejo de Política Fiscal i Financiera. Havíem arribat a un acord. I aquest acord té unes traduccions normatives que sabíem des del primer dia qui serien. Òbviament. Quines? Doncs a la LOFC i a la llei de finançament. Naturalment. I una vegada s'hagin fet aquestes traduccions normatives, hi haurà un acord de la comissió mixta, la comissió bilateral, comissió mixta d'afers econòmics i fiscals, que dirà sí o no, bilateral totalment. De manera que jo no es veig on està la sorpresa. L'Estatut diu, el títol 6è regeix pel que diu la Constitució, l'Estatut i la LOFC, ho diu així. Doncs sí, que existeix la LOFC ja ho sabem. És que, miri, a mi m'hagués agradat potser trobar altres solucions, però l'Estatut és el que hi ha, no un altre. I el resultat que tenim és una combinació de bilateralitat i multilateralitat en si. I per tant, l'acord que hem arribat s'ha de plasmar també a la LOFC. És el que fa l'Estatut, que és molt i molt, molt important, i que és el que ens va permetre a nosaltres tenir una gran força a la negociació, és no supeditar l'Estatut a la LOFC, precisament. Si vam poder arribar a l'acord que vam arribar, és perquè dèiem més que l'Estatut, si fem això, no ho podem acceptar perquè no respecta l'Estatut. I això ens va donar una gran força. Però vam arribar a un acord que és respectuós amb l'Estatut. Ara, aquest acord ara ha de tenir cabuda dins de la LOFC? Evidentment que sí. Evidentment. Doncs tenim un acord que és respectuós amb l'Estatut i que també ho és amb la LOFC. Però l'ordre pel que ho hem fet és primer acord sobre la base només de l'Estatut, no de la LOFC anterior. La LOFC anterior, evidentment, doncs, l'han hagut de canviar. I després, una vegada fet, adaptar la LOFC en aquest acord. On està el problema? On està el problema? Ara, si algú, naturalment fent salsa, diu, no, és que això és supeditar. Qui ho diu supeditar? Serà al revés. Jo ho veuria de l'altra manera. Jo més aviat diré, vostès m'estan obligant ara a canviar la LOFC perquè digui el que han pactat els catalans, que és el que deien, per cert, 16 comunitats autònomes a la reunió del Consejo de Política Fiscal i Financiera el dia 15 de juliol. I que responia, a més, deixi'm que ho digui, ara que no ens escolta ningú, bastant a la realitat. Perquè era evident que havíem arribat primer a un acord nosaltres, que ho havíem dit, que l'havíem escenificat i que després d'això anàvem allà i els dèiem, senyors, i ara qui va? Va anar així, això. O és que no ho hem vist tots. Llavors, quin és el problema?
Home, més aviat jo el problema el volia de l'altra banda. I, escolta, vostès m'estan obligant a posar aquí la LOFCA, el que han pactat, doncs pues vaja, quin respecte per la LOFCA, quin respecte per la sobirania de les Cortes Generales. Però bé, en fi, escolti'm, jo, com que la política ja ho saps, Ribert, et fa acostumar-te a qualsevol cosa, també entenc que em facis aquesta pregunta. No, els líders dels partits... Bé, doncs, no, home, jo li que puc dir és que... Perdona'm que et tutegi, no? Que jo respecto molt els nostres partits, per suposat, i a més no sols amb el respecto, sinó que, com et diria, no? Que jo deixaré la pell al costat del projecte polític que representa el líder del meu partit, no? Ho estic fent. No és que m'estigui deixant la pell físicament, no? Perquè com que m'he primat la gent pensa que estic malalt i no ho estic, ho dic per precisar, no? Escolta, però sí, és així. Però que quedi clar, la condició de lideratge és fonamental. Jo soc dels que crec molt en això, molt. És el lideratge el que belluga les coses, el que fa que els belluguin, el que crea la unitat. Això ho deia el De Gaulle, també tenia raó. És aquest moviment, no? És el vaixell quan avança que fa que es creï una estela que arrossega les coses al darrere. Si no, està quiet, hi ha aigües mortes, saps? I és dispersió, tot se'n va cap a un costat, cap a un altre. I efectivament, entre les reformes, me l'he deixat abans per poder-la dir ara, aquesta que diu Santiago és veritat, és molt important. És molt important i les estem fent bastant. També és veritat que són reformes que no tenen un impacte necessàriament immediat, però algunes d'aquestes ens obren l'economia a sectors productius nous, en els quals podem jugar un paper molt important. Jo sóc poc partidari de fer arbitrisme amb això, de dir, no, mira, els sectors en els que hem de créixer són aquest, aquest i aquest. Això ho decidiran bastant els empresaris i el mercat. Jo més aviat sóc partidari de crear les condicions, no, de sembrar el terreny. Però sí que és veritat que hem de saber en quins terrenys tenim avantatges comparatives i en quins no. Per exemple, amb la biomedicina en tenim, i moltes. Però val la pena en aquest ser-ne conscients i mirar de contrari. Jo crec que en l'energia, Déu-n'hi-do, si fem bé les coses. De manera que aquest és un cas en el qual les reformes necessàries ens han d'ajudar a ser més competitius i, a més, és un d'aquells sectors en els que tenim un recorregut important per créixer, per tenir un pes econòmic com a país. Molt bé, moltes gràcies. Hi ha una copa de cava als jardins Mercè Rodoreda, si voleu anar.